I aquesta és una nova colla de nou al panorama casteller. Castellers de Sabadell. Benvinguts al grup de nou. Sí, senyor Sabadell, si Tarragona és de 10, Sabadell és de 9. I gràcies a aquest 3 de 9 en folre que van aconseguir els castellers de Sabadell. Atenció, perquè estaven a punt de descarregar-lo, ja gairebé. Tots pensàvem que sí, que sí, que sí, que ho feien. Imagineu-vos convertir-se en colla de nou, però... Llàstima, es va enfonsar. El que ens emportem és, diguéssim, que estava amb molt bones mides, estava molt bé, molt parat, no ha sigut un castell d'anar a carregar i prou, sinó que estava per descarregar. Els nervis ens han traït una miqueta a la baixada, però bueno, estem bastant contents.